nosaltres ara ens n'anem de falles a falles i ens n'anem ara a la proclamació de les falleres majors d'Alzira que tingué lloc este cap de setmana passat. Aquest va ser el moment en el qual l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, imposava la banda a Alba Carrió com a màxima representant de les falles d'Alzira per a l'exercici 2020. I també va tindre lloc la imposició de la banda a la regina infantil Clàudia Dols. Un acte emotiu en el qual, davant amics, familiars, autoritats i mitjans de comunicació, Clàudia i Alba agafaven el relleu d'Inés i Mer com a noves representants de la festa fallera. En l'acte, Inés Brines i Mer Boigues, falleres majors d'Alzira 2019, s'acomiadaven del seu regnat amb dos emotius discursos. Pues em trobo un poc nerviosa, un poc trista, però a la volta molt contenta i no sé... Molt emocionada, veritat, hem vist molt emocionada en aquest discurs que ens ha sorprès molt. Quin record t'endús? Imagina que l'agraïment de tota la gent, no? També. Sí, m'enduc al poble d'Alzira perquè ha estat apoyant-me en tot moment, m'enduc a les falleres majors de fora i els presidents i m'enduc molta gent dins el meu cor. Molt bé, doncs enhorabona i moltíssimes gràcies. Gràcies. La veritat és que venia decidida a no plorar, jo deia no vaig a plorar, però és que l'emoció és incontenible, no pots aguantar-la i més quan estàs així al mig del Saló Noble. Ha sigut una verdadera experiència bonica, però... Tu dius, tornes a la Malva, torneu a la Malva juntes, imagina que unes falles seran un tant diferents, però igual de carregades de sentiments perquè falleres o sou de cap a peus. No, amb més sentiment, perquè aquest any ha fet que visquem les falles més intensament. Entonces tornarem a viure les falles des del punt de vista de la humilitat, però sempre amb el cor Malva. Enhorabona i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Un testí que les noves regines agafen amb molta il·lusió. Jo tenia molta il·lusió de que aplegara aquest acte per ser ja la fallera major infantil del 2020. I m'he sentit molt contenta al veure tota la gent mirant-me. Què li diries als fallerets i falleretes d'Alzira? Que no deixen de somiar i que no es perguen mai les falles. I que gaudisquen amb tu tots i cadascun dels actes, eh? Sí. Quina coseta esperes ja amb més il·lusió? Perquè llavors comencen ja els actes. Pues jo el que més il·lusió tinc és la crida. Dir des del palco de l'Ajuntament que ja estem en falles. Ha viscut l'acte amb molta emoció, molt il·lusionada i teníem, la veritat és que teníem moltíssimes ganes de que arribara el dia. Quines coses esperes amb més il·lusió? Esperava amb més il·lusió, en un principi, conèixer les festes de la Comunitat Valenciana perquè les conec però no les conec des de dins.
Però la veritat que el que més il·lusió m'ha fet i més contenta estic és de conèixer els representants de les comissions que enguany m'acompanyaran. T'espera per davant un any ple, carregat d'actes, de noves amistats. Imagina que flor de pell, no? Els nervis a flor de pell. A flor de pell, a flor de pell, i ja t'he dit que moltíssimes ganes de començar tot. Això és nou per a nosaltres, entonces... Un missatge per als fallers, als sirens i als sirenyes. Els fallers som unió i som germanor. Feu partícips a tot el món de les falles d'Alzira. Un acte solemne celebrat al Saló Noble de l'Ajuntament d'Alzira. Bueno, jo crec que avui és el dia més important que tenen tant les falleres entrants com les salients. No? Jo crec que és un dia solemne perquè se fa en un saló solemne com el Saló Noble de l'Ajuntament d'Alzira. És un dia molt emotiu, sobretot per a les dues falleretes que ixen, tant com a Mer com a Inés, que se despedís, s'acomiaden, no?, del món del seu reinat, no de la festa, i entre les noves falles majors que són Clàudia i Alba. No, jo crec que és un acte molt bonic, perquè ja us he dit que és el Saló Noble, ple de solemnitat, on estan tots els regidors de l'Ajuntament d'Alzira, que són els que aproven que siguin les noves falles majors. També molt emotiu per a les famílies, no?, i molt emotiu per a la Junta Local Fallera, i per a tot el món faller. Un relleu en les falles, que bueno, unes diuen adeu, les altres diuen ja benvingudes a aquestes falles, i calendari faller que comença en breu, eh? Sí, sí, ja comença, el dimarts està l'exposició de la indumentària fallera, després tenim el dia 3 de novembre està la presentació de la fallera major infantil, i el dia 9 la presentació de la fallera major i els dos actes en el Gran Teatre. També dos actes molt solemnes on venen representacions d'altres juntes locals falleres. El teatre s'ompli de gom a gom i és el dia on les falleres majors comencen esta etapa, este somni, que per a elles és molt important. Acaba un exercici, dos falleres majors, tant Inés com Mer, que ens deixen molt, molt bons records i d'alguna forma han representat a la ciutat durant aquest any, aquest exercici, i ara venen dos personetes més, Salva i Clàudia, que van a d'alguna forma a agafar aquest relleu d'identificar-se en la festa fallera, identificar-se en el poble, perquè el que avui anem a fer és d'alguna forma refrendar aquesta proclamació dels regidors i regidores de l'Ajuntament, la corporació, però sobretot el que volem reafirmar és que comença, diguem, la festa, comença la festa preparatòria de la crida que serà en el mes de març, però el que d'alguna forma volem dir és que tenim dos noves reines, dos noves falleres majors que van a representar al nostre poble. I agrair a les famílies, agrair a la Junta Local Fallera el treball i sobretot, bueno, pues, que avui siga un dia de records per a les persones i de benaventurances per a bones sensacions per als que venen. Un poquet aquest és el tema. Nosaltres, des de en representació de l'Ajuntament i la Corporació, l'únic que fa és representar a la ciutat i obrir els braços a aquestes noves falleres. Segur que és un acte molt emotiu, una aposta per les falles que any en any agafen força. Les falles són patrimoni, hem de recolzar-les sempre. Jo crec que sí, és un poquet la línia d'actuació que jo vull sempre recalcant el que venim dient durant els últims anys. La modernitat de les falles la tenim que fer complir, la sostenibilitat de les falles, els materials que utilitzem, el que no podem anar és anar plantejant situacions de necessitat de cura del medi ambient i que les nostres falles siguin molt contaminants. Aquest tema hem d'anar solucionant-lo, o el respecte amb la convivència als veïns, l'ús de l'alcohol, tot això hem d'anar treballant-lo i això no és d'avui per a demà, està clar. Però bueno, avui no és un dia de parlar d'això, avui és un dia, com tu dius, d'un poquet de molt emotiu per a les persones que se'n van, però també de molta alegria per a les persones que venen. En acabar l'acte va tindre lloc la interpretació de l'himne regional. Pues ahí teníem l'himne de València, que és escoltar-lo jo me fique de peu per cantar-lo. Tenim així els nostres convidats. Jo escolte l'himne de València i me fique de peu en la mal cor i la cante. Cante l'himne. Melce. És que estic en el pinganillo, no me puc alçar.
Però si no, jo me'l sé tot i el cante. Si jo me poso de peu.